Hi ha qui l'any 1991, després de la caiguda del mur de Berlín i la desaparició de la Unió Soviètica, va decretar el final de la història. Hi ha qui defensa, des del pessimisme més absolut, que és més difícil imaginar la fi del món que la fi del capitalisme. Davant dels qui neguen l'existència i la viabilitat de les alternatives al sistema capitalista i neoliberal, comunistes de Catalunya i la joventut comunista no ens resignem. Volem parlar d'on venim, de quins principis sustenten la nostra ideologia i demostrar que el comunisme és una proposta que explica el passat, que pot transformar el present i que ens pot oferir un futur millor. Amb aquest vídeo, avui iniciem un cicle que anomenem Bases teòriques del comunisme, que ens permetrà conèixer els pilars del comunisme amb les seves principals definicions i també ens permetrà conèixer algunes de les persones revolucionàries que ens han fet pensar i ens han demostrat que un futur millor per la nostra classe és possible. Així, en aquest vídeo trobaràs conceptes bàsics per aproximar-te a la ideologia comunista, responent a 5 preguntes. Què és la lluita de classes? Comencem pel principi. Al llarg de la història hi ha hagut molts intents, diferents i diversos, d'explicar el desenvolupament de la humanitat i, generalment, com diu la famosa frase, la història sempre l'expliquen els vencedors. Durant massa temps, i encara avui, ens han importat molt més els governants per explicar la història, especialment els monarques i les classes més adinerades, més que no pas la majoria de la població. Sempre ha existit aquesta pulsió entre una minoria poderosa i una majoria sotmesa, homes lliures i esclaus, patricis i plebs, senyors feudals i serfs. Els exemples al llarg de la història amb diferents tipus de societats eren molts. Només feia falta que algú obrís els ulls i ho expressés en paraules, i aquest algú, amics i amigues, té un nom i cognom ben cèlebre, Karl Marx. Karl Marx, amb l'ajut del seu fidel company i amic Friedrich Engels, és el primer que ens parla de la història com un procés de lluita, concretament de la lluita de classes, que no és altra cosa que la lluita constant dels éssers humans per alliberar-se de l'explotació. Marx posa l'accent en el fet que la història no es pot considerar un subjecte universal, únic, sinó que la història ha de ser entesa com una història de conflictes, de divisions i, en últim terme, de lluita. La lluita de classes, per tant, és l'eix que estructura les nostres societats. Per Marx, tota època està travessada per un conflicte constant entre explotadors i explotats, i la història s'explica a través de la lluita contra l'explotació per part dels oprimits, que es somien amb la construcció d'una societat més justa. Cal entendre que el concepte de classe per Marx, a més, no té un sentit sociològic, és a dir, relacionat amb la riquesa de les persones, sinó que té un sentit de classe econòmica, cultural, fonamentada en la relació que es té amb els mitjans de producció i que existeixen en quan són contraposició de l'altre. No hi hauria proletariat sense burgesia, ni burgesia sense proletariat. La classe, a més, no existeix mecànicament. Es constitueix com a tal amb la presa de consciència de la seva situació, en el procés de lluita. En el context de Marx i Engels, la lluita de classes està representada per l'enfrontament entre la burgesia, la classe dominant, i el proletariat, la classe oprimida. Per tal de poder-se alliberar, el proletariat es veu obligat a treure-li el poder a les classes dominants, que són el principal escull per superar la vella societat i poder construir una societat igualitària i justa, en un conflicte que esdevé una guerra total en els diferents àmbits de la societat, perquè arribar al govern no vol dir arribar al poder, sinó que cal poder controlar tots aquests àmbits. D'una banda, l'econòmic, a través d'eines com les vagues, l'afectació al ritme de producció o l'ocupació de fàbriques en temps de tancament patronal i altres sancions als treballadors i treballadores. Però també l'ideològic, a través del control d'eines com els mitjans de comunicació o l'educació. I per últim, el polític, a través de la disputa electoral o l'organització de guerrilles i altres grups insurrectes armats per tal de fer front a la repressió. Només desplaçant a la burgesia del poder i assumint el protagonisme que la porti a ser classe nacional i a conquerir l'hegemonia, la classe obrera podrà construir un nou tipus d'estat que, en paral·lel, permetrà disminuir i contrarrestar la resistència burgesa a una transformació d'arrel de la societat, imposant els interessos de la majoria sobre una minoria que fins al moment ha estat privilegiada i s'ha servit de l'explotació de la minoria. Es tracta d'un conflicte de llarg abast, on l'objectiu últim és la conquesta del poder real que permeti la construcció d'una societat socialista. Què són el socialisme i el comunisme? Ara ja sabem quin és el motor que ha fet avançar la història, la lluita de classes, i ja sabem qui són els protagonistes de les societats capitalistes. Per seguir avançant, és necessari aclarir un parell de conceptes bàsics per entendre la ideologia comunista. Què és una societat socialista i què és una societat comunista?
El socialisme és un model de societat en què s'aboleix la propietat privada derivada de la societat capitalista i persegueix construir una societat igualitària i lliure. Això es concreta en què la classe treballadora té el control col·lectiu dels mitjans de producció i de l'aparell de l'Estat, amb l'objectiu d'eliminar les diferències de classe i que la producció, l'economia i les decisions polítiques responguin als interessos de la majoria de la societat i no d'una minoria propietària. Això és el que tradicionalment s'ha anomenat com a dictadura del proletariat. Però no us espanteu amb el concepte de dictadura, no va del que us penseu. Quan Marx i Engels el creen, en ple segle XIX, el concepte de dictadura, com l'actual, no existia. De fet, si li preguntéssim a Lenin, ens dirà que la dictadura del proletariat consisteix en que, a la vegada que es produeix una enorme ampliació de la democràcia, que es converteix per primera vegada en democràcia per als pobres, en democràcia pel poble i no en democràcia pels rics, la dictadura del proletariat implica una sèrie de restriccions imposades a la llibertat dels opressors, dels explotadors, en definitiva, dels capitalistes. I llavors el comunisme, què és? Un cop la societat socialista ha aconseguit abolir l'explotació i ja no existeix la lluita de classes, l'Estat deixa de ser necessari i ens trobaríem en una societat comunista. Ara que ja sabem la diferència entre socialisme i comunisme, com s'arriba al socialisme? Ho sentim molt, no hi ha cap resposta predeterminada ni cap solució màgica. La situació de cada país és diferent i cal traçar una estratègia a partir de les seves condicions objectives i el nivell de consciència del seu poble. En funció d'aquests elements, els i les comunistes o les forces revolucionàries d'un país podran traçar un camí cap al socialisme. Malgrat això, sovint no es compta amb una correlació de forces i el nivell d'organització necessari de la classe treballadora i les classes subalternes per plantejar una proposta revolucionària. A més, en funció de quins són els problemes que planteja el capitalisme, el sistema polític o la situació del poble, per exemple, l'amenaça de l'extrema dreta o d'una forta onada reaccionària, l'estratègia pot passar per la idea de front popular per respondre al problema immediat amb aliances àmplies amb la petita o mitjana burgesia democràtica. Aquesta no és una estratègia revolucionària, però la virtut dels i les comunistes és també saber identificar quines condicions es donen i quina és la realitat que es dona en cada moment. Fins i tot, en un moment en què la classe treballadora sigui protagonista i guanyi posicions d'hegemonia, sectors com la pagesia o la petita burgesia poden sumar-se al bloc dominat per les posicions de la classe treballadora. Al llarg de la història del comunisme s'han intentat replicar models que han funcionat en determinats països i la realitat és que un mateix model no es pot adaptar a tot arreu. La història de les revolucions que han perseguit a molts models socialistes han sigut molt diferents. En moltes d'elles, la classe treballadora no ha sigut l'únic agent implicat, o ni tan sols ha sigut el més rellevant, com és el cas de les revolucions russa o xinesa, per exemple. Algunes d'elles posaven el socialisme en el centre, com la via xilena al socialisme, però d'altres es basen en un fort component antiimperialista, com la revolució cubana o la revolució de Thomas Sankara a Burkina Faso, o fins i tot anticolonial, com la revolució vietnamita. D'altres han posat les seves bases a partir de la lluita contra el feixisme i del nazisme, com és el cas de Iugoslàvia. La concreció del socialisme en cadascuna de les experiències ha sigut diferent, des de models fortament estatalitzats a la Unió Soviètica fins a models que es basen en el pes de les cooperatives de treballadors i treballadores, com a Iugoslàvia, o models en què la propietat privada d'alguns mitjans de producció ha mantingut certa presència. D'això ens en parlarà algú molt important pel comunisme, Antonio Gramsci, quan abordi la dificultat de la traductibilitat de les ensenyances de l'URSS a estats europeus de capitalisme avançat com Itàlia. Què és el marxisme? Ara que ja tenim clar com és la societat que ens trobem en un context capitalista i quines són les societats que aspirem a tenir, arribem al pensament global, a la ideologia que ens ajuda a analitzar les relacions de domini i explotació pròpies del capitalisme i que ens dona les eines per plantejar el conjunt d'elements que configuraran el canvi d'arrel, l'alternativa al capitalisme. Una definició molt senzilla de marxisme seria el corrent polític i militant, econòmic, filosòfic i historiogràfic que segueix el pensament de Karl Marx i Friedrich Engels. Però això seria obviar que el marxisme és una ideologia viva, un mètode, i no pas un dogma, que ha anat evolucionant i incorporant aportacions diverses. Una ideologia en què Engels i Marx van posar les bases, però que no van deixar un cos teòric acabat i immutable. Marx i Engels van dedicar la seva obra a analitzar les classes socials i a conceptualitzar la història com a lluita de classes, a entendre el funcionament del capitalisme i definir els seus mecanismes d'explotació, a identificar la relació de l'economia amb les institucions i el pensament, a concebre el paper de la classe treballadora en el procés d'emancipació de la humanitat, a pensar el paper dels comunistes en relació amb el moviment obrer i a posar unes bases robustes del que serà el socialisme. Consell:
Si no heu llegit el Manifest Comunista, feu-ho, val la pena i no és complicat. I si voleu conèixer una miqueta millor el pensament de Marx i Engels amb aquests vídeos, haureu d'esperar el mes que ve. En el següent vídeo hi aprofundirem. Ara passem a veure com s'ha concretat en l'àmbit polític el pensament d'en Karl i en Friedrich. Ja en vida de Marx van sortir alguns partidaris seus que s'autoanomenaven marxistes. Tenim constància de que Marx criticà aquests marxistes en diverses ocasions i va deixar per la posteritat la frase cèlebre «Jo no sóc marxista». Quan Marx va morir el 1883, el marxisme, tal com el vàrem conèixer durant el segle XX, no existia, no s'havia inventat. Pocs anys després, Karl Kautsky i Eduard Bernstein, que eren els dipositaris dels escrits de Marx, us podeu imaginar quilos i quilos de paper, no tireu curt, van administrar la publicació de les parts de l'obra que els interessaven segons les necessitats del moviment que dirigien, la socialdemocràcia de finals del segle XIX i principis del segle XX. En moltes coses van sol·licitar en la lletra d'allò que publicaven quelcom contrari a l'esperit que anima l'obra de Marx. La concreció del primer marxisme, definit per Bernstein i Kautsky, era una aplicació molt mecanicista i economicista de l'obra de Marx i Engels, situant el desenvolupament de les forces productives i l'expansió del capitalisme, fins i tot el colonialisme, com a fase prèvia del socialisme, com si el socialisme fos inevitable i calgués passar per força pel capitalisme plenament desenvolupat per arribar-hi. L'obra del primer Marx i de sobretot el primer Engels va en aquesta línia, però després la seva evolució incorpora molts matisos i fuig d'aquest determinisme i de la teologia del progrés. Aquesta visió de part del socialisme i moviment obrer de com la història avançaria per una línia progressiva que tindria el seu punt final en la victòria política del proletariat pot considerar-se com a bastant determinista i positivista. Revolucionaris com Lenin o Gramsci trenquen amb això, fugint de la lògica mecanicista, teoritzant sobre l'hegemonia, sobre l'estat o sobre l'imperialisme, o situant el paper de les classes subalternes, a més de la classe treballadora, com a protagonistes en l'estratègia revolucionària. De fet, Lenin i la Revolució Russa trenquen plenament els esquemes d'aquest primer marxisme en fer-se una revolució socialista fora de l'Occident industrialitzat. Aquesta primera socialdemocràcia va apostar molt ràpidament pel reformisme a principis i mitjans del segle XX, defugint de la idea de revolució. Aquest fet portarà al trencament dels partits socialistes o socialdemòcrates i de la Segona Internacional dels treballadors que els agrupava. Entre altres causes també, caldrà sumar-hi la seva aposta per donar suport a la Primera Guerra Mundial o allunyar-se de la Revolució Russa després de 1917. D'aquí ens sortirà, fa poc més d'un segle, el naixement dels partits comunistes i de la Tercera Internacional, la Internacional Comunista, a partir del lideratge teòric i pràctic de Lenin i el que es coneixerà com el leninisme o marxisme-leninisme. A la següent pregunta us explicarem què són els partits comunistes, no patiu, i d'aquí a un parell de vídeos parlarem de Lenin en profunditat. Ei, però hem parlat de la Segona i la Tercera Internacional. Això vol dir que n'hi ha una primera. La Primera Internacional, o l'Associació Internacional dels Treballadors, es va fundar a Londres l'any 1864 i hi convivien representants del moviment obrer de caràcter socialdemòcrata i de caràcter anarquista. La disputa entre socialistes i anarquistes, de la mà del debat entre Marx i Bakunin, va portar al trencament de la Internacional. Mentre els primers aspiraven a una internacional de partits obrers que lluitessin per un programa de mínims de conquesta de drets i per una revolució social que suposés la pèrdua de poder de l'Estat, els segons apostaven per una revolució llibertària de tipus cooperativista. La relació amb la política i l'Estat sempre ha separat el comunisme i l'anarquisme, malgrat que la lluita contra el capitalisme ha de ser el factor principal que els uneix. Així doncs, hi va haver una Primera Internacional, una Segona Internacional socialdemòcrata, una Tercera Internacional comunista. També n'hi hagué una quarta, entorn de la figura del líder bolxevic Lev Trotsky, però tingué poc impacte i assumí posicions controvertides en el marc de la disputa amb la Unió Soviètica dirigida per Joseph Stalin. I llavors direu, els partits socialistes o laboristes són marxistes? La socialdemocràcia és l'origen del primer marxisme i dels partits obrers, però no cal que mireu la resta de temporades de la seva història. Us fem un spoiler. Fa molts anys que van abandonar el marxisme com a ideologia i qualsevol voluntat de construir una societat socialista. Alerta! Aquesta sèrie va tenir una seqüela a finals dels 70 i durant la dècada dels 80 a través de l'eurocomunisme, que va suposar l'abandonament de leninisme i la vocació revolucionària de diverses direccions de partits comunistes i la desaparició d'alguns. Llavors el marxisme, què és? Bona pregunta. Per l'historiador i filòsof Georgi Lukács, el marxisme és el mètode. El que determina l'ortodòxia marxista no és una adhesió sense crítica als resultats de la investigació de Marx, sinó que l'ortodòxia, en qüestió de marxisme, es reflecteix en el mètode. El mètode dialèctic, el materialisme dialèctic, ha de guiar l'anàlisi de la realitat i la definició de la nostra estratègia i pràctica política. L'anàlisi materialista i dialèctic de la realitat són la clau. I direu, això què vol dir?
ben senzill i sense paraulotes, analitzar en cada moment la situació concreta a partir d'uns principis i eines ideològiques, però sense respostes predeterminades, tenint en compte les diferents contradiccions per buscar una síntesi. Això és el mètode, com relacionem la consciència i la teoria amb la realitat i la pràctica. Vaig a veure aigua, perdó. Què és el Partit Comunista? Continuem estirant el fil, doncs? Si els partits laboristes i els partits socialistes van acabar aparcant el marxisme i algunes tendències eurocomunistes van acabar posant en perill la pròpia existència d'organitzacions polítiques del marxisme, qui són els grans del marxisme? Qui són l'avantguarda del moviment proletari? Doncs com ja hem vist a l'apartat anterior, el nostre protagonista no és altre que el Partit Comunista. Nascuts després de la Primera Guerra Mundial, en oposició a la guerra i en suport a la Revolució Russa, els partits comunistes persegueixen organitzar la classe i fer que prengui consciència d'ella mateixa a través de la lluita. És un subjecte revolucionari que és part de la classe treballadora i la naturalesa de classe del Partit Comunista es pot reconèixer no només a la ideologia, si tenim en compte que el comunisme és la ideologia de la classe obrera en el trànsit del capitalisme al socialisme, sinó en els objectius, en la composició social, en l'estructura orgànica, en el treball de masses i, d'una manera general, en tots els aspectes de la seva activitat. No busca solucions parcials per grups parcials, motivats aïllats, a diferència, per exemple, del sindicat, que és l'eina de mediació per conquistar acords laborals amb el poder, representant els interessos de la totalitat del moviment. Això implica que, malgrat liderar les diverses lluites nacionals dels proletaris i dels proletàries del món, fan ressaltar i fan valer uns interessos que són comuns a la classe proletària, independentment de la seva nacionalitat. Així, el Partit Comunista comparteix amb la resta de partits proletaris un horitzó a curt termini de constitució de proletariat en classe. Això és, aconseguir generar la consciència de classe, posar fi al domini burgès i que el proletariat conquereixi el poder de mans de la burgesia. El que diferencia el Partit Comunista de la resta de partits proletaris no és altra cosa que els i les comunistes són l'avantguarda del moviment. En tenir una visió general de les condicions, del procés i dels resultats del moviment obrer, són la punta de llança dels partits obrers de tot el món, els qui sempre empenyen endavant. El seu objectiu últim és la superació del capitalisme. Això no vol dir que hagi de ser el més escarranós, sinó que sempre busca solucions i respostes als interessos de classe en funció de la situació concreta i del context en què es troba. De fet, Lenin considerava l'escarranisme una malaltia infantil. És també molt important reconèixer la naturalesa de classe en la seva estructura orgànica. El Partit Comunista és una organització profundament democràtica, que segueix els principis del centralisme democràtic, que són els que va formular Lenin de forma moderna l'any 1902 al llibre Què fer?, directament inspirat per les formes organitzatives que Marx va recollir a la Guerra Civil a França del 1871. Elecció i revocabilitat dels òrgans de direcció des de la base fins a la màxima direcció, rendiment de comptes, llibertat de crítica i autocrítica dins del partit, disciplina conscient i unitat d'acció i direcció col·lectiva. No patiu, si s'ha fet curt, seguirem aprofundint en el Partit Comunista en un vídeo més endavant amb un dels qui van recollir el testimoni organitzatiu de Lenin, el portuguès Álvaro Cunhal. I això va només de treballadors i patrons? Alerta! No podem confondre la lluita de classes amb la lluita pels drets laborals dels treballadors i treballadores. L'organització per unes millors condicions de vida i la capacitat per imaginar una societat nova inspira tot un conjunt de lluites que conformen la lluita de classes, que és el marc en el qual es produeixen per l'avenç de la classe treballadora i les classes subalternes. El sindicalisme és una eina clau per la lluita de classes, però no és l'única. El moviment obrer també el conformen la lluita veïnal, el feminisme, l'ecologia, la lluita per la pau, la defensa de l'habitatge o els moviments de solidaritat internacionalista, per exemple. No facis cas de qui et digui que el marxisme no té en compte lluites com el feminisme o l'ecologia, però tampoc facis cas d'aquells que neguen que el comunisme hagi de tenir-ho en compte. Les qüestions que afecten la classe treballadora són múltiples i estan relacionades entre elles, i sense les diferents lluites sectorials, que moltes vegades acaben sent transversals, no és possible fer avançar la lluita de classes. I quan diuen que el marxisme no és ecologista, és evident que quan Marx i Engels vivien, la qüestió mediambiental no tenia el pes que té en l'actualitat. En l'evolució del seu pensament, en alguns moments pequen de confiar massa d'un pensament positivista i determinista entorn de l'evolució de la producció. Tanmateix, en alguns dels seus textos es pot intuir un ecologisme precoç. Que Marx i Engels no tinguessin en compte la natura a la base de les seves anàlisis o que no consideressin l'impacte de l'activitat social ha quedat desacreditat. El comunisme és un moviment viu que en determinades èpoques ha pecat de productivisme, però que ha comptat amb molts pensadors com Wolfgang Harig o Manuel Sacristán que han situat la qüestió mediambiental en el centre i han teoritzat sobre el comunisme sense creixement productiu.
Sí, però i el feminisme? Alerta spoiler! Un dels següents vídeos tractarà sobre dona i comunisme. Però us avancem alguna coseta per anar fent boca. Marx i Engels, en analitzar el treball, no varen prestar atenció suficient al treball reproductiu i de cures, a la sexualitat i a la reproducció. Però, en canvi, van situar un seguit d'idees clau a partir de les quals s'ha pogut construir el feminisme de classe, com són que la història és un procés de lluita, de divisió i conflictes, que la naturalesa humana és fruit de les relacions socials i no és una cosa perpètua, que la relació entre la teoria i la pràctica és essencial. Només intentant canviar la societat s'arriba a conèixer-la. O la seva anàlisi del capitalisme, que ajuda a entendre com es perpetua el sistema capitalista i patriarcal. Pensadores com Silvia Federici han treballat el feminisme marxista de forma molt interessant i han fet aprofundir el feminisme més enllà d'uns retocs, proposant uns canvis d'arrel que permetrien transformar la societat d'una manera més justa i completa. La història del comunisme està plena de persones cabdals que, a través de la seva pràctica revolucionària i el seu pensament polític, han posat les bases per la lluita per un món nou. Karl Marx i Friedrich Engels, Vladimir Ilich Lenin, Antonio Gramsci, Rosa Luxemburg, Alexandra Kollontai, Álvaro Cuñal o Fidel Castro en són alguns exemples. En els pròxims vídeos aprofundirem en els principis del comunisme que avui hem exposat, a través d'alguns d'aquests revolucionaris i revolucionàries. Perquè, com deia el mateix Antonio Gramsci, instruïu-vos perquè necessitarem tota la nostra intel·ligència, emocioneu-vos perquè necessitarem tot el nostre entusiasme, organitzeu-vos perquè necessitarem tota la nostra força.